Torno al cap de 7 anys de no escriure per adults, torno amb moltes ganes, amb aquest conjunt de relats que és Nosaltres les dones, i parlant de dones. Per què? Doncs perquè em sembla que les dones sempre tenen coses a dir, m'interessa molt el seu món i és un món que ens pot ajudar, ens pot fer de mirall i sobretot ens pot acompanyar.